El festival Burning Man tindrà una important presència valenciana enguany. La gran roca negra que està construint l'arquitecte Miguel Arraiz cremarà també enguany cartes d'afectats per la dana. A més, a l'interior, les falles estaran presents amb el treball de vareta de Manolo García. És una de tantes cartes adreçades al Temple de les Profunditats, ixe lloc efímer que s'està alçant per al Festival Burning Man. L'Oles deposita avui la carta que es cremarà al desert de Nevada, dins de la roca negra que està fent un valencià per a compartir els dols. I abans de tancar el sobre, li preguntem sobre eixes lletres. Sobretot el dia 29, quan ningú s'esperava el que ens venia damunt, perquè ningú ens va avisar. Tot això, aquesta experiència que vàrem viure aquest dia és el que he volgut, que se'n vaig a cremar-se, i sé que no se'n va anar mai del cap perquè sempre ho anem a tindre present, però és un poc el que volia que es refera en aquest foc d'allí de Nevada. Al centre Salvem les fotos de la Universitat de València estan estes bustis improvisades. Dilluns iniciaran el camí al desert amb els colpidors relats d'aquell dia 29. I dins d'aquell temple, a més de les cartes, també trobarem artesania fallera, concretament la vareta que treballa en el taller de Manolo García, que va rebre la visita de Miguel Arraiz fa uns mesos i que es preparen ja per a viatjar al festival y vestir l'interior del temple. Empieza como si fuera un octógono en 3 dimensiones, todo con costillas y estructuras como dogas y piezas, que arriba tiene un diámetro de 9 metros, en el centro tiene 5,5 metros y abajo 9. Y la altura total tiene 7 metros de altura. Y para con la madera pues toda entrelazada, va haciendo como un tirabuzón. I la peça es muntarà directament allí, al desert, en terra. Tardaran uns 10 dies i s'alçarà tot d'una.